Les sargantanes de paret viuen en murs enderrocats, parets d'edificis, marges de carreteres i camps. Necessiten prendre el sol per poder augmentar la seva temperatura i quan tenen massa calor busquen llocs més frescos. Aquests petits rèptils són molt àgils i uns excel·lents escaladors. Són capaços de moure's sense problemes per les superfícies més verticals. Tenen el cos recobert d'escates i una cua molt llarga. Quan arriba l'hivern, busquen un refugi en algun forat o esquerda per passar-hi els mesos més freds. Les que viuen en zones més fredes, fins i tot, hivernen. Les sargantanes mengen principalment insectes. Són les nostres aliades en el control de les seves poblacions. Poden perseguir-los fins a capturar-los o esperar pacientment fins que se'ls hi presentin al davant i aleshores llançar l'atac. S'aparellen a la primavera. En la còpula, el mascle subjecta fermament a la femella i no la deixa anar. Els ous romandran enterrats uns 2 mesos fins al naixement de les cries. Les imatges mostren el mascle sense cua. Les sargantanes tenen la sorprenent capacitat de tenir una cua que es desprèn i es torna a regenerar amb facilitat. Quan es desprèn, continua movent-se ella mateixa una estona. Així distreu els seus depredadors i en facilita la seva fugida.